L'ofrena floral al monument de Rafael Casanova marca, com cada any, l'inici de la celebració de la Diada Nacional de Catalunya. La corporació municipal, encapçalada per primer cop per l'alcaldessa Ada Colau, ha fet la seva ofrena poc després de les 9 del matí. Colau ha volgut reivindicar el tarannà cívic i reivindicatiu de la Diada i ha demanat al govern espanyol que surti de l'immobilisme i permeti un referèndum on la ciutadania es pugui expressar. El que s'està demanant és una cosa tan senzilla, tan civilitzada, tan democràtica com és un referèndum. És qüestió només de voluntat política. La legalitat ha d'estar al servei de la democràcia i com, tal i com s'ha succeït a tants altres països amb normalitat, el que crec que hem de demanar avui és democràcia i deixar que les persones es puguin expressar lliurement, sense coaccions, des del respecte, des de la pluralitat, a les urnes. A més de les ofrenes institucionals com la del Parlament o la Generalitat, la societat civil també ha volgut retre homenatge a qui va ser conseller en cap de Barcelona durant la derrota de 1714. Entitats esportives i culturals o associacions han fet la seva pròpia ofrena floral a l'estàtua de Casanova.